Ja som al meu món. Començam. A continuació, veurem la presentació de l'organitzador i un resum de la xerrada. Mi nom és Miquel, soc d'informació de les Universitats de Sant Balears i del Centre d'Educació Voluntària per explicar l'activitat i les prescripcions dels alumnes. Anem a tots els centres de Palma, són xerrades d'una hora durada i cada centre del món troba els alumnes de diferent temàtica, tenen molt de dubtes, intentem resoldre tots aquests dubtes. Nosaltres al principi de curs ens formam, fem un curs de formació i cercant tota la informació a través del BOE i el servei d'alumnes. Després venim al centre i explicam totes aquestes xerrades als alumnes per resoldre qualsevol dubte que ells tenen tant de selectivitat com de prescripció i matrícula. Dubtes n'hi ha molts, sempre en temes de selectivitat, cada centre és un món diferent. A les xerrades normalment estan inquiets perquè són temes molt preocupants, però després supos que ho assimilen i veuen que tot és més fàcil. El meu nom és Miquel, som el responsable de l'àrea de promoció del Servei d'Informació de la Universitat de les Illes Balears. Des del Servei d'Informació anem a tots els centres de l'illa de Mallorca, tant de segon de batxiller com de cicles formatius de grau superior, per explicar els procediments d'accés i admissió a la universitat. Vos hem repartit un full que és l'oferta educativa que hi haurà l'any que ve a la Universitat de les Illes Balears. Teniu els estudis agrupats per branques de coneixement i a la part de darrere teniu el nostre telèfon, el nostre correu electrònic i la nostra pàgina web. Qualsevol dubte que tingueu referent tant a selectivitat, prescripcions i matrícules aquí i a altres universitats, no dubteu a acudir a nosaltres. Imatges de la selectivitat del mes de juny. Són dies de bastant de nit-nis, penseu que ve molta gent en el campus universitari. Aproximadament venen uns 1.700 alumnes a fer l'examen de selectivitat. Una setmana abans sabreu a quina aula, de quin edifici, vos toca venir a fer els exàmens. Sempre anireu a la mateixa aula del mateix edifici. Primera recomanació. Com que és molta gent, hi ha moltes aules i el campus és molt gros, penseu arribar amb ventilació. Si l'examen comença a les 8 i a les 8:05 aquell examen ja ha començat i vosaltres arribeu tard, aquell examen no el podreu fer i estareu suspesos. Penseu que a l'hora de corregir l'examen no només se mira el contingut de lo que poseu, també mireu la forma com escriviu i les faltes d'ortografia. Les faltes poden baixar fins a 2 punts la puntuació d'un examen. Mos trobam exàmens perfectes que tot en si és una falta d'ortografia. D'acord? Per això és molt important que mireu molt bé les faltes d'ortografia. Per això, si un examen trobeu que vos va millor escriure-lo en castellà, el feu en castellà. Si vos va millor en català, el feu en català. D'acord? Emplenar el full de prematrícula, on triareu les assignatures que voleu fer, d'infància general o d'infància específica. Si no teniu clar encara el que voleu fer, empleneu el que trobeu ara i després, en el mes de març, tindreu una setmana per modificar. Si podeu, les que compten 0-2 se posaran d'infància específica i si compten 0-1 la posaríem d'infància general. D'acord? I si podeu tots, és recomanable que fasseu fase específica per pujar la nota de selectivitat de batxiller i fase general. Surten els resultats de selectivitat, hi ha alumnes que no estan d'acord en la nota que els hem posat, teniu 2 vies per presentar una queixa. Primera via és presentar una reclamació. Una reclamació és que se mira que cada pregunta tingui una puntuació i la suma estigui ben feta. No se torna a corregir l'examen de nou. Aquí la nota seria per pujar, mai per baixar. En canvi, la doble correcció, l'examen se torna a corregir de nou per un professor diferent a la primera vegada i la nota final és la mitja dels 2 professors. En un altre ordre de coses, cada dimecres a la 1 hi ha un taller de robòtica que hem lograt entrevistar a la coordinadora i capturar unes imatges sobre els robots. Són uns kits que ens van arribar l'any passat a final de curs. Segur que la conselleria va fer una inversió i ens va enviar 6 kits
per cada centre. Llavors, mirant una mica el que havíem de fer, vam decidir el primer any, de manera experimentalment, fer-ho en format de taller, no? Un taller voluntari, de manera que fossin alumnes de tecnologia industrial o exalumnes de tecnologia industrial que tinguessin algun tipus d'interès en la matèria. No? Llavors, la idea sembla que és que hi hagi una competició de robots de Lego lligada a la Fira de les Ciències, si és que s'arriba a fer, perquè enguany no sabem si hi haurà Fira de la Ciència o no hi haurà Fira de la Ciència. Llavors, aquesta competició nosaltres ens hem centrat més en una competició que se diu sumo. El sumo consisteix exactament en el mateix que el sumo japonès. Hi ha un determinats robots tenen una batalla entre ells i consisteix a dins un recinte circular i consisteix que un robot tregui de fora a l'altre robot i guanya el qui queda dins i treu l'altre de fora. I això és una mica el que feim. Llavors van començar 5 grups i me n'han quedat 3 perquè n'hi ha 2 que eren els de segon de batxiller que se dediquen a preparar l'Olimpíada de Física a la mateixa hora i clar, no podem fer tot a la mateixa hora i esperam fer les primeres proves la setmana que ve o l'altra. Ens falta muntar la pista y estoy un poco en aquest procés de montaje. Bueno, hemos intentado hacer un robot que al encontrarse con su enemigo y lo vea adelante, levante la pala y lo tire para atrás y lo eche fuera del ring. Será en plan una lucha de sumo en un círculo, ¿no? De 1 metro de diámetro. Y tal, ahora lo que estamos intentando es que cuando este sensor de aquí detecte negro, es decir, no detecte luz, se tira para atrás para no salirse del ring, porque los bordes del ring serán de negro y el ring será blanco. ¿Sí? Sí. Y así es como estamos intentando que funcione, aunque no lo conseguimos mucho. El programa es muy complicado. Sí, bueno, parece fácil pero no lo es. Per finalitzar, els nostres reporters s'han passejat per l'institut demanant opinions sobre la recent sentència a Albert Contador y la mofa dels guinyols francesos. Vale, a mí me parece que lo que li van fer en Contador no està gens bé, perquè no crec que sigui culpable i que no es mereixia tampoc aquest càstig de 2 anys. I respecte a les burles dels francesos, me parece que es mereixen una bona denúncia per part del govern espanyol. El que han dit de Rafael Nadal de França crec que tampoc estan per fer tanta comèdia que tanmateix nosaltres també tenim programes que se riuen de gent, de polítics i de futbolistes i tot això i nosaltres mateixos ho fem en la nostra tele, que tampoc no passa res si ho diuen en el Rafael Nadal. Bé, el que ha passat de la polèmica amb el dopatge sobre Casillas, Gasol, Nadal i Alberto Contador, crec que ha sigut una típico respecte, una vergonya sobre el nostre país, directament insultant-nos i dir-nos que els nostres esportistes, els millors esportistes del nostre país acusen de dopatge a tot el món i em pareix terrible, sobretot en Casillas, i no sé per què es fiquen amb ell, perquè si és el millor portero del món no té culpa, és el que millor fa i no té... I amb això finalitzem el Telenotícies d'aquesta setmana. Fins una altra.